aquesta part més humana, que no dic que no tot, que des del món mercantil no es tingui, que molts dels directius del tercer sector tenen en essència el seu producte, som el que ens passa a les persones, les necessitats que estem veient en el territori i llavors com nosaltres ens impliquem, i això o voluntàriament o també en gestió de serveis. I si a més d'aquests directius els pots formar o es formen amb eines i amb competències de direcció per poder treballar amb indicadors i amb obtenció de resultats, doncs clar, aquí hi ha tot un potencial que molts altres directius d'altres àmbits no tenen segur. Ens hem d'anar professionalitzant, és molt important per la societat, per la cohesió social, per Catalunya, tenir un tercer sector social com el tenim, articulat, fort, plural, divers, però que cada vegada es vagi professionalitzant més. Jo crec que nosaltres estem a un altre punt, estem molt més avançats, Jo crec que liderem des de Catalunya, des de fa molts anys. És el sector més potent que tenim a la taula del tercer sector. És el sector que té més nombre d'entitats, el que té més representativitat. Clar, jo el que he trobat és persones molt implicades, molt dedicades. Llavors no ens podem adormir amb res, però amb el món de la discapacitat encara menys. També veus moltes coses amb aquesta crisi que dius, però com pot ser que això pengi d'un fil? Jo alguna vegada he dit, però és que hem d'esperar que algun president del govern tingui algú amb dificultats perquè ho vegi. Que el tercer sector social ni demana, ni protesta, en el sentit sí que protestem, evidentment ara que estan caient drets, sinó que el tercer sector el que volem fer, i les persones, les famílies organitzades, la societat civil, els professionals, és avançar en que hi hagi una societat el més justa possible, el més igual, equitativa possible i amb els drets bàsics coberts. Estem trobant cada vegada més la manera de professionalitzar i tenir eines des de les entitats per també poder treballar amb els professionals dels mitjans. Llavors hem d'anar trobant la manera de poder fer relats que arribin per també aconseguir els objectius que en aquest cas són els del sector, avançar en tots aquests drets que diem i amb aquest benestar social. Potser amb l'Obama. Perquè trobo molt interessant que tota aquesta etapa que estan passant amb aquesta presidència i per veure per què no ha estat possible realment des d'aquest poder, d'aquest lloc de poder que hi té, per què no està possible ni posar un programa de salut a la seva població ni regularitzar tot el món financer quan ell ho ha vist tan clar que aquí hi ha una part de la desigualtat i del no poder avançar.